Señora alcaldesa, señores regidors i senyores regidores, el grup municipal Compromís votarà en contra dels pressupostos del govern de la senyora Barberà. I diguem del govern de la senyora Barberà perquè si foren els pressupostos de l'Ajuntament de València s'hauria tingut en compte almenys alguna de les més de 70 reclamacions que ha presentat els grups i que de l'oposició. I si foren els pressupostos de la ciutat de València, s'hauria tingut en compte la veu dels treballadors de les contractes de l'Ajuntament, de les entitats socials i dels veïns que han participat en el procés d'exposició pública. Però no, cap reclamació ha sigut acceptada. Estos són els pressupostos del govern de la senyora Barberà, elaborats a esquenes de la ciutadania. Per tot això i més, no anem a votar a favor d'una València més bruta. No anem a votar a favor d'una València que planta flors que duren 20 dies a un pont al mateix temps que s'estan eliminant els arbres als barris. No anem a votar a favor d'una València on les rates viuen als solars abandonats per la crisi en lloc d'utilitzar-los com a horts o espais públics per als ciutadans. No anem a votar a favor d'una València on no hi ha possibilitat de reciclar la matèria orgànica a l'hora que puja el rebut de l'aigua degut a la taxa Tamer. No anem a votar a favor d'una València que no es preocupa per la qualitat de l'aire que respira. No anem a votar a favor d'una València que declina un pla estratègic de festes i cultura popular i un Institut Municipal de Cultura Popular o que deixa sense dotació econòmica la promoció de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat, un model turístic de qualitat i cultural. No anem a votar a favor d'una València que fa que recaiga tot el pes de la pujada de l'IVA sobre els col·lectius fallers i la indústria cultural de la ciutat. I no anem a votar a favor d'una València per a la qual la participació ciutadana es redueix a una votació cada 4 anys, que deixa sense ajudes als col·lectius veïnals i socials, en lloc de desenvolupar eines i uns pressupostos participatius, on els ciutadans puguen treballar per la seva ciutat. I per a concloure la meva intervenció, només que dir que aquests pressupostos seran aprovats, com segurament també seran aprovats els pressupostos que del 2014 i el 2015, però són uns pressupostos fets des de la prepotència i la ceguera i que no reflecteixen les necessitats i els drets dels ciutadans de València. Li demanem, senyora Barberà, la mateixa prepotència per a reclamar el deute que té la Generalitat Valenciana en la ciutat. Moltes gràcies. Alcaldessa, senyores i senyors regidors, per a Compromís aquests no són els pressupostos fets a la mida de les necessitats de les persones. Són els pressupostos que vostès necessiten per a justificar la seva acció de govern. En la memòria justificativa fan unes declaracions d'intencions que no es compleixen en les distintes partides ni en els distints pressupostos d'organismes autònoms d'aquest Ajuntament. Diuen que no pujaran els impostos, tot i que l'IBI es veurà incrementat, i a més diuen que augmentaran la recaptació en l'apartat relatiu a les taxes i als preus públics. I això és que paguem tots i on la pujada serà de forma lineal. El tema dels impostos, bonificacions i excepcions a l'Església Catòlica queden igual. Quina casualitat. Falta en vostès i també en el seu pressupost una actitud més reivindicativa en les altres administracions, tant l'autonòmica com la de l'Estat. Cal exigir-los els que ens deuen. És igual si són del seu partit els qui manen. Vostès estan ací per decisió dels ciutadans del cap i casal i és a ells a qui es deuen, no a components partidàries. Disminueixen moltes partides relatives a benestar social i això afecta, per exemple, ajudes a menjadors escolars, al xec escolar, al tancament d'aules de la tercera edat, a les meses de solidaritat, als ajuts a la discapacitat. Quants exemples més els calen? Encara no hem sentit una declaració de la senyora alcaldessa, màxima autoritat en aquest Ajuntament, exigint el pagament dels deutes de la Generalitat als centres i associacions de discapacitats d'aquesta ciutat, alguns dels quals estan en una situació agònica. La Generalitat, com a mínim, hauria de pagar el que ens deu, per així incrementar la partida d'aquests pressupostos destinada a l'atenció a les necessitats de les persones i millora de la seva qualitat de vida, que es manté quasi com l'any passat en xifres absolutes, amb una salvetat, i és que, malauradament, el percentatge de persones d'aquesta ciutat que necessiten de l'assistència social o de la cobertura pública en aspectes bàsics és cada vegada major, segons diu Creu Roja, Càritas o Casa de la Caritat. Algunes de les subvencions nominals s'haurien de revisar en funció de la necessitat, oportunitat i compliment de la legislació en tots els seus apartats. No podem subvencionar associacions que no compleixen lleis que afecten a la normativa de la nostra llengua o que incompleixen ordres judicials de facilitació d'informació.
Per promocionar la nostra ciutat, fet importantíssim com a motor econòmic, hauríem de veure si una fundació privada, com és València Turisme, ha de ser la destinatària de 4 milions d'euros, sobretot si després aquest ple no pot fiscalitzar en què se'ls gasta. Respecte de la creació d'ocupació, sols una pinzellada. L'Ajuntament de València no sols no crea llocs de treball, sinó que ben al contrari la seva plantilla disminuirà en 370 unitats durant el 2013. I pel que fa a l'emprendedorisme és per no fiar-se. Vostè fa promeses, embarquen els ciutadans en projectes en els quals després no els acompanyen ni econòmica ni moralment. Pel que fa als organismes autònoms, sols un xicotet repàs. El Palau de la Música té menys recursos que en 2012 i manté una tendència a la baixa pressupostària. En la Universitat Popular, més del mateix. Es fan promeses d'estalvi de lloguer, però aquesta partida s'incrementa en 23.000 euros. Al Consorci València 2007 li anem a dedicar 1 milió d'euros per tal de reactivar la Marina Real Juan Carlos I, però no sabem obeint a quin projecte. Empreses d'alt nivell tecnològic, lloguer de les bases, es farà una zona d'oci, un centre gastronòmic, en fi, de nou fum. El que sí que és cert és que després de 7 mesos en què la senyora Barberà feu la promesa imminent de la cessió de la dàrsena no és nostra ni sabem si ho serà en algun moment. De nou, 1 milió d'euros que no crearan llocs de treball, ni sabent on aniran a parar. Un poc més socials i pensant en l'optimització dels recursos, sí podien haver estat aquests pressupostos. Moltes gràcies. Gràcies. Imagina que haurà descomptat el temps que ha estat vostè parlant abans, no? Gràcies. Molt amable, molt amable. Bé, mire, fa uns dies el Banc d'Espanya donava la dada oficial del deute de l'Ajuntament de València. 1.041 milions amb dades del tercer trimestre de 2012. La tercera ciutat d'Espanya més endeutada, molt prop de Barcelona, 1.115 milions, però Barcelona té el doble d'habitants que València, aproximadament. Hem analitzat el creixement del deute i podem veure que les ciutats de més de mig milió d'habitants, concretament València, és una on més ràpidament ha crescut tant des de l'any 2000 com des de l'any 2008. I aquest és el gran condicionament del pressupost de 2013. De cada 100 euros del pressupost, 16,4 se'n van a pagar interessos o amortitzar deuda. 120 milions d'euros. I com és lògic, després no queda ni un gallet per a inversió en barris. 32,2 milions en inversió, la quarta part del que es dedica a l'anterior. Per què ha passat això? Això ha passat perquè vostès han malbaratat, han despilfarrat molt al llarg dels anys. Mire, s'han malbaratat en cotxes oficials i en assistents per a cada regidor. Nosaltres celebrem que en 2013 aquest capítol es veurà ja pràcticament suprimit. Era massa vergonyós i no sostenia. I estem contents d'haver contribuït a aquesta decisió. S'ha malbaratat i es malbarata en il·luminació pública i es continua malbaratant consumint més del doble de les grans ciutats espanyoles en quilowatts-hora per càpita. Es malbarata, com ha dit la meva companya, en flors per a determinats ponts. S'ha malbaratat comprant cases en el Cabanyal i es continua ficant 1 milió d'euros per al mateix per a després tirar-les encara que siga de forma il·legal. S'ha fet contractes amb revisions de preus totalment escandaloses, com hem demostrat l'altre dia i avui en els temes de senyalització horitzontal. Podrien continuar, però no cal. El resultat és clar. Un pressupost que no deixa ni un duro per a la participació, que no deixa ni un duro per als barris, per a mantenir la neteja, per a mantenir els jardins de València. Però vostès, a més, no s'han preocupat d'obtenir nous recursos. No han donat ni un pas per als que tenen més, paguen un poc més. Abans en parlàvem en el tema del bono oro, però podem parlar dels caixers automàtics dels bancs, que s'han negat a introduir una taxa. Podem parlar de que no s'han molestat, en parlarem després també, a exigir un augment de taxes per a aquells cotxes d'alta gamma que n'hi ha per la ciutat de gent que no pateix la crisi
i que li agrada manifestar-ho públicament amb determinats vehicles. No s'han preocupat de generar i de pressionar a Madrid per al contracte programa en el transport públic. Cap iniciativa, no hem vist absolutament cap iniciativa en buscar recursos a nivell europeu. Al final tenim un pressupost amb connotacions tercermundistes, com a resultat, per una banda, de la seva capacitat il·limitada de malbaratar els diners de tots i, per altra banda, de la seva incapacitat de buscar nous recursos. Gràcies. Senyor Senen, li repetiré lo de l'Església Catòlica perquè és una obvietat, és una realitat, però me sume efectivament al que vostè diu. Ja que fer una revisió, no, és així. Vull dir, les lleis, i efectivament la senyora Alberta acaba de citar una que era la intocable i era la Constitució, que se va modificar en nocturnitat i alevosía en 48 hores. I no hi havia problema. Esta, la que regula l'exenció de l'Església Catòlica, que ja sé que no és competència d'aquest Ajuntament, també es pot modificar. I vostès tenen el govern d'aquest Ajuntament, de la Generalitat i del govern de la Nació. Per tant, facin la modificació, facin una revisió, incrementen els ingressos, perquè les coses no estan fetes per a tota la vida. Les circumstàncies han canviat, les necessitats de les persones també, i per tant caldrà revisar els privilegis per a qui els tinguin, siguen de la ideologia que siguen. Gràcies. Gràcies. Mire, vull intervenir en primer lloc per dir-li que complir la llei, evidentment nosaltres no li hem dit que no la complisca, però la llei no prohibeix augmentar la participació. I, per exemple, s'ha mencionat abans, per exemple, el que el Consell Social treballara un poquet aquests temes, el pressupost teòricament és l'element fonamental de qualsevol ajuntament, doncs no estaria mal, almenys no estaria mal per a aquelles persones que pensem que avançar en la participació sempre és bo, per a totes les coses. Sempre és bo perquè més ulls veuen més que molt poquets. Aquesta era la primera idea. La segona, jo vull insistir, aquest pressupost té una espècie de tènia o solitària que es menja una part important de tot el que li arriba, i això se'n diu el deute. I vostè em dirà que en desembre, a 31 de desembre, tal... Jo li dic que no puc parlar de futur perquè m'ho ha prohibit abans el senyor Grau en la primera intervenció. És possible, és possible. Però de moment el que diu el Banc d'Espanya és que som la tercera capital més endeutada i si ho mirarem per càpita seria molt més que la segona, que és Barcelona. I això és gravíssim. I això és el que fa que de 4 euros que dediquem a pagar a temes financers, un només ens serveix per a inversió. Però jo sí que vull criticar també d'una manera molt clara en què vostès no mouen un dit per a buscar més recursos. S'ha comentat el tema de la Generalitat, no vaig a insistir, però li vull insistir en els temes europeus. No hi ha cap preocupació, però li vull insistir també en què no han mogut aquelles coses que legalment es poden moure en aquesta ciutat per augmentar els ingressos. En els temes de taxes, en els temes de que aquelles persones que més tenen paguen un poquiu més, per a que aquest Ajuntament tinga més recursos i puga distribuir un poquet més. A nosaltres ens sembla important que aquelles persones que tenen més paguen un poquet més. No som d'aquells que diuen que com menys impostos millor. Som d'aquells que pensen que aquells que més tenen han de pagar un poquet més. I miren, no els hi hem vist ni un intent, ni el mínim intent d'avançar en aquesta direcció. Protegeixen d'una forma descarada a totes les grans fortunes, als grans negocis, protegeixen per tal que els ingressos no augmenten. Lo fonamental és que aquesta gent estigui tranquil·la, estigui contenta, i això per a nosaltres és un tema gravíssim, que en definitiva és el que d'alguna manera determina que aquest pressupost, junt amb el tema del deute, sigui un pressupost de caire tercermundista. Gràcies.